La zona que nosaltres cobrim és els micropobles de l'ABS de Sant Joan de Vilatorrada, amb les masies que... perquè, bueno, és un nucli... El Guilà, sobretot, sí. és un nucli molt dispers, sí. Que hi ha moltes cases i no hi ha nucli de, com a tal de poble. Gent molt gran. Pensa que tenim la població més envellida de l'ABS i tenim molta població entre 90 i 100 anys, inclús tenim un senyor de 100 anys, i també molta població de 80 a 90. Que molts són cuidadors dels de 100. Sí. Molt agraïts estan. Sí. Això és el que a vegades és l'agraïment aquest que et mostren, és el que et fa sentir tu millor, que veus que t'estimen i que t'esperen i que confien en nosaltres. Sí, i et fan partícip de la seva vida privada, familiar. T'obren les portes de casa. Sí. Que t'expliquen coses que et diuen, ai, això no ho he explicat a ningú, i tu pues, ho agraeixes, no?, que tinguin aquesta confiança. Bueno, sí, de trobar-nos una ambulància perduda, perquè no, els han activat i no saben on és la casa. Com heu vist, tot és cal aquí, cal allà, sí, i heu vist l'entrada no del... Però la dispersió aquesta, que tots són noms de cases de pagès. Lo de les ovelles va ser esporàdic. La veritat, sí. Que jo, que porto ja més de 5 anys en aquest territori... Algun porc senglar, sí. esquirols i cabirols. I cabirols, sí, això sí. Sí, això sí que ho hem vist, que ens han atrevessat. Hi ha alguna serp a l'estiu. Ara ens n'anem a l'ambulatori, al consultori que tenim de Guilà. Que ja ens deuen estar esperant, perquè començàvem a les 12, però veureu que estan asseguts, tranquils, sí, sí. Fent la xerrada, i quan ens arribi, bueno, quan arribem, ens rebran perfectament, sí. Amb una alegria. Sí.